a l'altre costat. Avui és un dia estrany. Estrany perquè en Juan José no pot fer res. Res del que li agradaria fer. Perquè el cable de la tirolina s'ha trencat. El cable de la tirolina on s'enfila cada dia per anar a l'altre costat des de que el riu es va endur el pont. Fins que el seu padrí no torni, no el podran arreglar. No serà fins demà, diu en Fèlix, el seu germà gran. Però demà és molt lluny, remuga en Juan José. Mentrestant, ningú no pot travessar el riu per anar al poble, ni a l'escola, ni al mercat, ni en lloc. En Juan José no vol fer altra cosa que mirar el riu, perquè la ràbia no l'abandona. La ràbia d'haver de quedar-se allà, sense poder travessar-lo, sense poder anar al mercat a vendre la massa de blat de moro, sense poder guanyar-se el pa ni tenir tan sols una moneda per guardar a part, per comprar-se aquella bicicleta que vol des de fa tant de temps, aquella groga de segona mà que sembla gairebé nova. I és que amb aquella bicicleta podria dur la massa fins al mercat sense carregar-la al sarró juntament amb els quaderns i fins i tot em podria portar més que no passara. La ràbia també d'haver de suportar les bromes de l'Alejo, que no es creu allò de la tirolina i que quan en Juan José no pot passar perquè el cable s'ha trencat o encallat, li diu que es deixi de romansos amb la mestra, que ell no va a l'escola perquè és un gandul, que el que li agrada és vagarejar. L'Alejo no es creu que hi hagi gent que visqui a l'altre costat, gent a la qual el riu no deixa passar des que no hi ha pont, perquè a ell el porten a l'escola amb camioneta i sempre té diners per comprar-se el que vulgui al quiosc. Valmes pensar con dio el padril serapio que tota arriba Valmes, pensa en Juan José. Per això s'enfila la penya i s'asseu amb les cames penjant perillosament. S'asseu a dalt de tot. A sota hi ha el riu, que ara sembla que no es bellugui, com un mirall enorme on els núvols i els arbres es veuen a l'inrevés. En Juan José el contempla des d'allà, bellugant les cames com si la penya fos una tirolina, com si de sobte pogués emprendre el vol. Mou les cames mentre li diu «A què? Aquí no hi arribaràs pas». Diu aquestes paraules al riu, que ara sembla tranquil, tot i que en Juan José sap molt bé que no se'n pot refiar, perquè és el mateix que una nit va baixar bramant com un enorme animal, arrossegant pals i pedres i tot el que trobava. El mateix que, després d'empassar-se la pluja, va baixar fent-se lloc a força d'endur-se el pont, la casa de l'Amèlia i fins i tot en Crispín, el seu gos. Aquí no hi arribaràs pas, repeteix el riu. Aquell on tant li agradava, li agradava jugar i banyar-se abans de la crescuda. Quan faltaven pocs dies per al seu aniversari, el padrí Serapio va arreglar el cable i per fi van poder travessar el riu. Aleshores, la a la mare d'en Juan José, li va dir que convidés algun amic més per gaudir d'aquell dia amb ells. «A veure qui s'hi atrevirà, a més a més d'en Pancho, mare», va respondre a ell. I encara que costi de creure, el primer a animar-se va ser l'Alejo, perquè el matava la curiositat d'enfilar-se a la tirolina i després dir a en Juan José i a tots els de l'escola que tampoc no era per tant. El dia de l'aniversari, en Fèlix s'encarrega desperar l'Alejo per embarcar-lo a la Terolina. Mentrestant, a la casa, tot és un alegre anar i venir de preparatius, música i garlandes. Juntament amb l'Alejo, aprofita per pujar-hi a la pinyata també i li encarrega que no la deixi anar per res del món, perquè, a més a més, és el regal del padrí Serapio. Tot d'una, l'Alejo es posa a fer simpleries en veure en Juan José a la penya. Fa veure que llança la pinyata al riu, però amb el va i bé, el cable s'encalla a la politxa. L'Alejo es torna blanc com un fantasma i Garabé està a punt de tenir un atac. Però, com que no és la primera vegada que això passa, en Juan José li crida que es calmi i que s'esperi, que en un tres, si no res, hi enviaran el Mico Bartolo perquè arregli el cable. Però en Bartolo no apareix i no apareix... de manera que passen l'aniversari provant de calmar-la l'Alejo i encreuant els dits perquè no deixi anar la pinyata. Quan gairebé ja és de nit, per fi troben en Bartolo i l'envien a estirar el cable amb la seva gran perícia. Per alguna cosa en Serapio el té d'ajudant. Per fi, gràcies a en Bartol, aconsegueix importar la tirolina fins al pla de la casa i baixar l'Alejo i també la Pinyata. En aquest mateix moment, tot i que ja s'està fent fosc, comença la festa. Passat l'ensurt, no tan sols per haver quedat encallat enmig del riu, sinó també per qui l'ha rescatat, l'Alejo, que va de sorpresa en sorpresa, gaudeix com mai d'aquella celebració tan especial. Després de tombar la pinyata al crit de pica ben fort, tots tornen a la casa i animen en Juan José a tancar els ulls ben tancats i a demanar un desig. En Juan José tanca els ulls, però segueix despert, perquè vol somiar. I és que après a somiar despert, perquè despert saps el que somines. Pots somiar el que vols, i no pas el que volen els somnis, o la por, o les nits, o enveja. En Juan José somia un pont més gran del que hi havia, somia poder reunir prou moneres per comprar-se la bicicleta. I per seguir somiant, com que ara ja és gran, que acaba de fer-ne 11, en Juan José somia amb un dia en què, després de vendre la massa i comprar tot el que la seva mare li encarrega, tingui prou diners per anar a la barberia del senyor Segundo i asseure's -se a la cadira del cavallet blanc perquè li tallin els cabells. En Juan José obre els ulls, mira cap avall, mira el riu, belluga les cames i li diu «Aquí no hi arribaràs pas».